Muy buenas a todos presentes de YouTube, ¿qué tal? ¿Cómo esteu? Bienvenidos a un nuevo vídeo en catalán. Fue una mica de vergolleta, ya fa muchos días del último vídeo. Potser farà 3 semanas y no me agradaría que eso continúe pasando. La verdad es que he comenzado el curso, ya lo sabeu, y la cosa se me ha complicado una mica a nivel de feina. Pero ahora he tingut un ratito, y sobre todo el FIFA, que es el poquet que estic jugant últimamente. Y he conseguido, amb molt d'esforç, crear una selecció catalana, que aquest vídeo, tot i que encara no jugaré cap partit, sí que em servirà d'alguna manera per poder presentar-vos què és el que vull fer al canal en català, referència a FIFA. Us presento a l'equip de Catalunya i anirem línia per línia explicant una mica el perquè de la meva tria. És un equip que m'ha costat molt d'aconseguir. Ja ho sabeu que això és Ultimate Team i que els jugadors o bé te surten d'alguna manera per sorts, no? A xiripa, en els sobres que vas obrint, o vas acumulant monedes i acabes comprant els jugadors que t'interessen, no? I així que començarem pel porter. El porter directament... us dic que és el Kiko Casillas, porter de l'Espanyol. I a ti, per què no has fitxat a Víctor Valdés? Pues perquè no surt a l'Ultimate Team. No sé si és perquè està lesionat o perquè no té equip actualment. No ho sé, francament, hi ha el cas d'un altre jugador que està, diguem, al meu equip principal de l'Ultimate Team, que són jugadors que o bé juguen a la Lliga Espanyola o són directament espanyols. Un dels meus objectius era Luis Suárez, però Luis Suárez no existeix. No sé si és perquè encara està vedat per la FIFA, si té una sanció, no existeix el joc, o com a mínim no l'he sapigut trobar amb el que és el tema cromos i tal. Víctor Valdés no hi és, així que, bueno, l'alternativa és bastant bona, la veritat. Kiko Casillas és un porter contrastat, a la realitat és un tros de porter, el Real Madrid el té semifitxat, crec. I la veritat és que, bueno, una mitjana de 80 no està gens malament. El seu substitut el tindríem aquí, seria Jordi Codín, el jugador del Getafe. Un porter, pues correctet, ja veieu que és un nivell plata, que tampoc no... A veure si el puc posar aquí, sí. És un nivell plata, pues que tampoc no és res més de l'altre món, lateral dret, no hi havia gaires opcions. Està l'opció de Montoya. Montoya és el jugador del Barça, ja veieu que té 88 de ritme, cosa que el fa bastant interessant. No és que sigui un jugador que m'agradi molt a la realitat, no? A la vida real, però bueno, bé, i la veritat és que tampoc no té un suplent gaire, diguéssim, definit. Gairebé us diria que Aleix, el jugador del Sevilla, que juga per banda dreta, podria arribar a recol·locar per lateral. Ja veieu que és un jugador molt ràpid, que a més té també físic i regateja força bé, tot i que de defensa patina una mica. No sé si... De defensa, bueno, Montoya encara es defen força bé, però bueno. Diguem que la parella de centrals és bastant top. Marc Bartra té unes bones prestacions, no està gens malament, sobretot a nivell físic i de defensa. I evidentment, parlant del Gerard Piqué, doncs que està, diguem-ho, força xetat en referència al seu nivell i en la realitat. Que bueno, l'últim partit el va fer força bé, però bueno. El jugador més car o dels més cars ha estat Jordi Alba. No és dels jugadors més importants de l'equip a nivell de mitjana, però sí que evidentment, doncs, és una bèstia, cor moltíssim. A més, ja el vaig fitxar amb perfil de sentinel, amb la qual el 92 de ritme no és real, crec que s'incrementa 2 o 3, amb la qual cor 95, cor moltíssim, és bo defensa, regatejant físicament, és bastant tècnic, és un jugador molt complet i val bastants quartos. En defensa, els suplents, bàsicament la cosa estaria amb poca cosa. Ja veieu, Víctor Álvarez el tinc per aquí. I tenia algun altre jugador en defensa. Tenia... ara em feu dubtar, eh? Ara em feu dubtar, però bé, Marc Valiente. Marc Valiente està una mica pels centrals. I Aleix, ja us he dit que seria una mica el suplent de Montoya. El mig del camp és top. El mig del camp, jo crec que Catalunya avui en dia podria presentar, si no el mig del camp més espectacular o més potent, més xulo del món, dels 2-3 més potents, segur. Fixeu-vos com tinc a Xavi, a Sergio Busquets i a Cesc Fàbregas. La veritat és que és un mig del camp top. És un mig del camp que pel que el vull fer a la sèrie, penso que, vamos, ho he fonamentat bastant en que els jugadors del mig del camp rendeixin i ho facin bé. La defensa és bastant correcta. Per qui pot ser aquest perfil el tinc una mica més fluix, aquest està força bé o molt bé. El mig del camp, tot l'espectre, tota l'amplitud del mig del camp està força bé. Com a suplent així més clar, doncs bé, estaria Sergi Roberto i també estaria, bueno, Víctor Sánchez, Javi Márquez, jugador de l'Espanyol i exjugador de l'Espanyol.
I crec que tindria, a veure, espera un moment, perquè li dic posició, centrocampista d'Espanya, nacionalitat, no puc posar, sí, Espanya, crec que diria que és plata, i crec que n'hi tinc algun altre. Sí, a Oriol Romeu, tinc a Oriol Romeu, jugador que ara crec que està... Crec que per Alemanya, no ho sé, és un bon jugador, però bé, bueno, de moment el tinc aquí, és l'únic que no està, diguéssim, convocat, juntament amb aquestes reserves. Aquests no els he dit, serien els suplents directes. Anem a la delantera, a la part de dalt. És on, francament, pateix més l'equip. Estem flanquejats per Tello i per Deulofeu, són jugadors molt ràpids, pràcticament els dos estan clonats, 89 i 91 de ritme, però són jugadors que físicament pateixen moltíssim. Fixeu-vos que tenen 59-60, a la mínima que algun defensor se'ls atansi, evidentment els pot parar francament bé. Els seus substituts, doncs bé, Aleix, que també podria actuar en aquesta posició, Piti, que no sabia que era català i és un bon jugador, és més potent que no pas les dues alternatives, però evidentment més lent, i Bojan, que la veritat, doncs, bueno, sí, cor, però a nivell físic és superfluix, ja veieu que té un 45, no ho sé, francament, Bojan potser jugarà poquet. I bàsicament aquesta és la meva selecció, no sé què us sembla, no sé si us falta, si trobeu a faltar algú, ho podeu posar als comentaris, crec que no se m'escape ningú, sobretot a la delantera, m'interessaria saber altres alternatives. A Sergio, per exemple, Sergio no és mal jugador, té un bon xut, però penso que per lo que vull fer se'm quedarà una mica curt. Però és que davanters catalans, la veritat, no n'hi ha, no? Són els que hi ha. L'entrenador és Robert Martínez. Robert Martínez és un molt bon entrenador, un entrenador que m'agrada molt, tot i que no és gaire conegut perquè la seva feina bàsicament l'està duent a terme a Anglaterra, on ha passat per diversos equips i és un entrenador molt valorat. I a més a Anglaterra la feina del mànager o la feina d'entrenador es valora molt més i se la respecta molt més que no pas aquí a la nostra lliga. I bé, poca cosa més. El que vull fer, ara atenció, el que vull fer, atenció, és el següent. Ara marxem d'aquí i anem a jugar, i ja veieu que la temporada online estic a la divisió 7. N'hi ha 10 en total i amb prou feines he aconseguit pujar a la divisió 7, m'ha costat lo meu. Llavors la meva idea és la següent, mireu, entreu aquí... I no sé si ara ho podrem veure, sí. De la temporada actual, jo jugaré partits, no? Aleshores hi ha 10 partits que he de jugar. La permanència s'aconsegueix amb 8 punts, com veieu, no? Descenso 8 punts. Si aconsegueixo 14 punts, pujaria a 6a divisió. I amb 17, a més, guanyo la lliga i m'emporto un bonus amb monedes. Jo jugaré els 10 partits aquests i quan jugui algun partit realment important, en el que m'estigui jugant algo, que normalment són els, potser, 2-3 últims, doncs aquest partit el gravaré en live i us el pujaré. No sé si us agrada la idea, serà jugar amb la selecció catalana, i a més quan veieu el partit hi haurà una sorpresa visual, no vull dir res, senyora, una sorpresa visual que penso que us agradarà força. Ja veieu les recompenses, pel descens me donen 1.800 monedes, per la permanència amb aquesta divisió són 2.800, l'ascens està a 4.000 monedes i el campionat, guanyar-lo, està a 5.000 monedes, que se sumarien a les poquetes que ja tinc perquè pràcticament ho he gastat tot amb l'equip que heu vist que tenia. Com és que tens tan bon equip, Petinet? Què has fet? Doncs bé, m'han sortit jugadors com Rooney, com aquest, el Lewandowski, els he pogut vendre perquè la meva, com ja us he dit, doncs ja tenia jugadors pel meu equip principal que són jugadors de la Lliga Espanyola, jugadors espanyols. Ja veieu, per exemple, a dalt no tinc a Sergio García, a l'altre equip tinc a Diego Costa, que està molt més xeta, però evidentment Diego Costa de català té més aviat poc. Bé, espero les vostres sugerències, una abraçada ben forta i ens veiem ben aviat. Una abraçada, xau xau!